Joan, capítol 6, versets 30 al 35. Preguntaren a Jesús: I tu, quin senyal realitzes perquè el veguem i et creguem? Què pots fer? Els nostres pares van menjar el manà en el desert, tal com diu l'Escriptura, els donà pa del cel per aliment. Llavors Jesús els respongué: en veritat us ho dic, no és Moisès qui us ha donat el pa del cel, és el meu Pare qui us dona l'autèntic pa del cel. El pa de Déu és el que baixa del cel i dóna vida al món. Ells li demanen: Senyor, dona'ns sempre pa d'aquest. Jesús els diu: Jo sóc el pa de vida. Qui ve a mi no passarà fam, i qui creu en mi no tindrà mai set.